El disseny gràfic és una àrea molt important, òbviament, en la disciplina interfície, perquè ens dona una identitat pròpia, és a dir, ens dona una imatge corporativa que ens diferenciarà el producte d'altres similars que hi ha en el mercat. Dintre del projecte IDES Media trobem una altra aplicació que es diu GAT, que formarà part del conjunt d'eines que finalment conformaran amb el gos i que ja tenia un estil visual gràfic propi. El gos ha adaptat aquest estil gràfic i ha desenvolupat també alguns petits elements propis per a aquesta aplicació, unes icones i el logo. El logo ens agradaria destacar-lo perquè és la postura d'estàtua d'un pointing dog, que és un gos de cacera que és molt apreciat per la seva habilitat rastrejadora. Aquest gos adopta aquesta postura quan troba una peça i indica al caçador on es troba la seva presa de caça. Ens ha semblat que el significat visual d'aquesta postura simbolitza molt bé la filosofia del gos, de l'aplicació. La usabilitat també és un punt fonamental dintre del disseny de la interfície, perquè en última instància volem que la nostra aplicació sigui usable, que realment faciliti la feina a l'usuari. Com ho podem fer això? Doncs organitzant els elements dintre de la pantalla de manera que tot el procés de cerca s'agilitzi i es realitzi d'una manera lògica. Per fer-ho, contem amb una sèrie d'orientacions que ens poden donar estudis d'usabilitat, com el que ha realitzat la Human Computer Interaction amb la tècnica d'eye tracking, que aquesta tècnica el que ens permet és veure el moviment ocular d'una persona quan està mirant la pantalla. Pot determinar quins punts està mirant, quant de temps i en quina direcció fa l'exploració visual de la pantalla. Aquí veiem els resultats, en aquest petit gràfic de colors, dels resultats d'aquest estudi. Veiem que la zona superior esquerra és la més destacada, és la zona més important d'atenció de l'usuari. Després tenim les zones grogues i per últim les verdes són on prestem menys atenció. També existeixen patrons de lectura en pantalla, com poden ser el patró F, que està més orientat a la lectura de pàgines web, però que ens poden donar una idea de com l'usuari es mou per la pantalla a l'hora de llegir. Com hem adaptat aquestes idees a la nostra aplicació? Doncs hem col·locat a la part superior, que és la zona privilegiada de l'aplicació, el menú principal i la barra d'eines. D'aquesta manera l'usuari sempre té accessible els ítems i les icones per realitzar les accions més bàsiques de l'aplicació. A la part esquerra de la pantalla hem ubicat la zona de consulta on formularem la petició de cerca i a la part dreta hem ubicat la zona de visualització de resultats. Aquesta zona s'ha subdividit en dues àrees, una superior per destacar una imatge amb una sèrie d'informació extra per complementar la imatge i la part de sota amb tot el llistat de resultats en un format més petit en forma de gràfic. Ja hem vist que la tecnologia que hem fet servir ha estat el llenguatge Java, que ens permet crear una arquitectura jeràrquica de components. Com que no tenim temps per explicar tots els components que hem fet servir, doncs destacarem tres panells contenidors que són molt específics per a la nostra aplicació, un panell dedicat als criteris de fusió, composat per una sèrie de botons per escollir el criteri i una llista de descriptors visuals que l'usuari podrà seleccionar. Després tenim un panell contenidor on veurem un arbre desplegable amb els espais de cerca que també l'usuari podrà escollir per fer la cerca. I per últim tenim el panell de resultats, que està subdividit en una àrea superior per una imatge destacada, amb un tamany més gros, un text informatiu al costat, i la graella de resultats en format de diapositiva a la part inferior. Com busqueu el gos? Doncs quina manera millor de veure que a partir d'una demo demostrativa. Aquí tenim ja l'aplicació del gos, a la part de dalt veiem el menú principal amb les seccions més bàsiques de l'aplicació. Podem carregar la imatge a partir de la icona de la barra d'eines, escollim la imatge que volem per fer la nostra consulta, es visualitzarà el panell superior i escollirem seguidament el criteri de fusió. Si el criteri de fusió veiem que és pesos, s'habilita la barra de discans del llistat del descriptor per poder atorgar el pes que volem donar-li a aquest descriptor. Aquest valor serà sempre entre 0 i 1. Podem habilitar i deshabilitar els descriptors per combinar-los com vulguem. Després escollim el mode d'execució de l'aplicació
l'aplicació i seleccionem el domini de cerca. Una vegada llancem la cerca, tenim els resultats, sempre en primera posició la imatge més similar a la imatge consultada, obtenim l'àrea de text informatiu per veure la informació associada a la imatge, podem navegar amb els botons superiors i també amb la ruleta del ratolí d'una manera més ràpida. Després podem fer un clic sobre una imatge que s'ubica a la part superior com a imatge destacada. Després permet fer seleccions individuals a partir de la casella de selecció de cada diapositiva o, si ho volem, podem fer cerques grupals amb l'eina de selecció rectangular. Aquesta selecció després es pot acabar d'arrodonir i podem guardar els resultats que ens interessin en un fitxer XML. Una vegada hem guardat els resultats, si volem fer noves cerques, tenim la possibilitat de fer doble clic sobre una diapositiva per llançar una nova cerca i refinar els resultats. També tenim una eina per netejar l'àrea de resultats, una icona per obrir el manual d'usuari del gos i també, per últim, l'opció d'informació sobre el nostre programa, que es dona un link a la pàgina web. Dintre de la pàgina web tenim un altre vídeo demostratiu per si voleu veure com funciona l'aplicació i hi ha molta més informació al manual d'usuari que inclou la memòria del projecte. Per fer el disseny d'un sistema Servir hem de tenir en compte 6 criteris que hem considerat els més importants dintre d'aquest sistema. Ara veurem, els repassarem molt breument com els hem implementat dintre de la nostra aplicació. Primerament, hem de diferenciar d'una manera molt clara l'àrea de consulta i la de resultats. Hem vist que l'àrea de consulta l'hem ubicat a la part esquerra i l'àrea de resultats a la dreta per diferenciar la cara. Després, com a segon criteri, necessitem implementar el tipus de consulta que suporti el motor de cerca. En el nostre cas, és la consulta basada en exemple i l'aplicació està dotada d'un panell de visualització d'aquesta imatge, té la icona de la barra d'eines per poder carregar la imatge i aquesta opció també està disponible al menú principal. Com a tercer criteri, tenim la possibilitat de configurar la consulta per al motor de cerca. Això vol dir que l'usuari ha de poder manipular els paràmetres que conformen la consulta, escollint el criteri de fusió, els descriptors visuals i l'espai de cerca que vol fer servir. Com a quart criteri, és molt important el tractament de la visualització dels resultats. Hem vist que aquesta àrea nosaltres l'hem dividit en dues subàrees, una amb la imatge destacada i l'altra amb la graella de resultats. Destacar també que la imatge destacada és del mateix tamany que la imatge de consulta i està ubicada justament al mateix nivell per poder fer una comparació ràpida visual entre els resultats